Has hagut de fer un tràmit de la Generalitat i no te n'has sortit? L'objectiu de l'administració digital és oferir serveis totalment intuïtius, accessibles i que responguin a les necessitats reals de la ciutadania. Per fer-ho, proposa la metodologia en 5 fases de la Guia de Serveis Digitals. Per exemple, el Departament d'Acció Exterior i Unió Europea encarrega redissenyar el registre de catalans i catalanes a l'exterior. La primera fase d'aquesta metodologia és entendre en què consisteix aquest servei. Es dibuixa un mapa del servei per analitzar-ne el funcionament i entendre què es pot millorar i quines dificultats té. Després cal traçar el viatge de l'usuari, un desglossament de les accions que ha de fer una persona per usar aquest servei. Així es visualitzen els principals punts de dolor, aquells en què l'usuari troba més dificultats. La part en la que molts registres fallen és la baixa, no? Tramitar la baixa. Les baixes no es tramiten habitualment perquè, potser algú que ha estat fora, qualsevol d'aquestes persones que hem entrevistat, torna a Catalunya i probablement no sigui un tràmit que faci. També es fa un estudi per conèixer altres serveis similars a escala nacional i internacional. I a més, s'entrevisten els principals usuaris per conèixer de primera mà amb quines dificultats es troben. A la fase de redefinició del servei es recullen tots els punts de dolor en un mapa d'empatia i es revisa la informació obtinguda a les entrevistes. Després es reflecteixen tots els resultats en el tauler del viatge de l'usuari. Un cop identificats tots els punts a millorar, es representa la relació entre el cost i el benefici de cada un per prioritzar en quins es centrarà la fase següent, la ideació. L'objectiu és trobar respostes i solucions als reptes que s'han plantejat en la fase anterior. En aquest cas, es comença imaginant que el servei té 400.000 ciutadans registrats i pensant com hauria de funcionar idealment. Com es pot facilitar la identificació i la signatura d'un usuari que es vol registrar? Com en podem integrar les dades? On pot veure el ciutadà si està registrat o no? A la quarta fase es dissenyen prototips, representacions de com serà realment aquest servei segons les idees i decisions que s'han pres en les fases anteriors. Entre d'altres, es prototipa el flux que han de seguir les sol·licituds un cop volcades al tramitador i una infografia informativa del registre. Es recullen totes les opinions i propostes de millora i ja només queda la 5a i última fase, la validació. Els prototips esmenats es presenten als departaments implicats en el projecte, a les persones usuàries del servei i a les que són validadores externes. Em sembla que la pàgina web està bé, dona més informació i manera més gràfica, més directa. Posaria en evidència això, potser una mica més el que són els requisits, a part d'estar registrat al Pere, però també de l'última residència a Espanya, que ha de ser a Catalunya. Així doncs, seguint la metodologia de la Guia de Serveis Digitals, es posa el ciutadà al centre, per crear serveis omnicanals, accessibles, proactius i adaptats a les seves necessitats.